Home, requereix un cert esforç, no? Home, mira, jo diré, jo estic molt content perquè ara feia 7 anys que no la podia córrer i he corregut al mateix temps que fa 7 anys. Per tant, estic molt content. No, tenint en compte que, bueno, aquest hivern m'he hagut d'operar 2 vegades jo, budell i fetge, i per tant he estat parat i bueno, ara m'estic recuperant i estic molt content perquè, bueno, al 98 vaig córrer 6 minuts més ràpid que avui, al 98, fa 10 anys quasi. No, però... Com ha anat, Dani? Molt bé, molt bé. Aquest any una mica millor que l'any passat. Corres molt en aquestes curses? Sí. Fa molts anys que corres? 1 hora i 7 minuts. Sí, farà 8 anys o així. Ostres, molt bé, molt bé. I és la millor marca que has fet aquest any o n'havies fet de millor? No, millor que l'any passat. Una miqueta més. No gaire. I què? Què és el que et motiva a fer aquesta cursa? Doncs m'agrada molt l'atletisme i més o menys cada any corro la cursa dels bombers, la del Corte Inglés. Hi ha un altre més que està a Mataró, Premià de Mar. I no podia faltar la samarreta del Barça. No podia faltar. Això mai. A tot arreu con el Barça, ¿no tú? Sí. ¿Y qué? ¿En cuánto tiempo ha conseguido hacer la carrera? Hoy en 1 hora 10 y algo. Sí. ¿Y los jóvenes hacer eso? Bueno, ya. No, muy bien. ¿Y cuántos años tienes? ¿Me lo va a decir o no? Sí, 81. 81 años le tardó 81. 1 hora en hacer. Sí. Y 1 hora en hacer 11 kilómetros. 1 hora ¿Cómo se 10. siente? Sí. Se siente bien, ¿no? Sí, muy bien. Estoy Como una rosa. como una rosa. ¿Y qué? ¿Es el primer año que participabas o no? No, ya es el segundo. ¿Y has superado tu marca del año pasado? No, Pero el año que viene la superarás. el año que viene mi propósito es superarla, claro que sí. Muy bien, y 53.321, sin ti hubieran sido menos, ¿eh? Y contigo más. también es verdad. ¿Cómo ha ido? ¿Qué es lo que te ha motivado a realizar? Pues, no sé, satisfacción propia de saber que puedo acabar una carrera no siendo profesional y bueno. ¿Crees que la gente, aquí se ve gente de todas las edades, mayores, grandes, pequeños, madres, abuelos, bisabuelos, he visto un bisabuelo de 81 años? ¿Crees que los jóvenes deberían participar más en este tipo de actos? Jóvenes y, como has dicho, personas mayores, niños, yo a todo el mundo que pueda y tenga tiempo para pasar un buen rato lo recomiendo. Me comentaba el ganador Pol Guillén que estás... Tinc en compte que he arribat a les 10, o sigui que m'he suat i he començat, dic, un dia, on està la gent? Diu, cap allà. He començat a córrer, he començat a la gent i he trigat, em sembla, 1:40, o sigui... 1:40 hem començat 1 hora tard, o sigui, 40 No, hem començat mitja hora tard, perquè era 2:15, més o menys 1 hora i 5, 1 hora i 10. Està molt bé, molt bé. Bueno, però del pal anant caminant i... Tranquil·let, no? Sí. L'any que ve tornaràs a participar en aquesta... Suposo perquè és el 30 aniversari i això no es pot fallar, això no es pot fallar. Creus que